Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, benvinguts de nou al podcast de referència, un podcast que feia molt i molt de temps que volíem fer. Jordi, no és el teu cognom, Jordi? Fajula. Jordi Fajula, com esteu? Tot bé? Sí. Tu? Molt bé. Comencem ja directament amb molt d'embotit, perquè és el clàssic d'aquí a l'Hostal del Sol, l'embotit. Jordi, què tenim aquí? Aquí tenim tot de productes de la Garrotxa. Okay? Tenim llonganissa, tenim xoriç, tenim fuet, tenim una botifarra que ens ha guanyat un premi a Girona Excellence, que és de Can Gori, que és una botifarra d'ou amb llardons, tenim una botifarra de perol, tenim també d'Angori, això és de diferents llocs de per aquí a la Garrotxa, botifarra també de fetge, all i julivert d'en Fermín de la plaça Mercat, tenim botifarra negra també de la plaça Mercat, d'en Jordi Vilarrasa, i formatges també d'aquí a la Garrotxa. Us he deixat aquí una mica de la Garrotxa, que també en tinc d'altres llocs, també tenim d'Espanya, i de formatges i de les Espanyes també. Aquí tenim el xiroi de la Xiquella, de la Vall d'en Bas, aquí tenim un masferró de la Vall de Bianya, i aquí tenim un glauc, que és un formatge blau, que de fet va ser guanyador el millor formatge de Catalunya fa 2 anys, el 22, de la Paula de les Preses. Jordi, et diré una cosa. Avui vaig a fer d'altaveu de la societat per avançar cap a una ciutadania millor, no? Clar. Quina és la diferència entre una botifarra blanca i una botifarra negra, a banda del color? La diferència de la botifarra blanca, sí. La botifarra blanca normalment porta ou i la botifarra negra porta sang. Vale. Porta sang, ja està, és aquesta. Aquesta botifarra porta sang cuita, porta la mateixa carn, que hi ha magre, hi ha una mica de panxeta, hi ha una mica de greix, i la diferència és aquesta, la negra portaria sang i aquesta portaria ou. Sang i ou? Sí. Sang i ou, sang i fetge? Sang i fetge, potitrivic, ensalada, carn de perol. Jordi, qui ets més, de fuet o pernil? Jo sóc més de fuet. Vale. Sí. Fuet tou o fuet dur? Dur, sec, curat. Curat. Sí. El concepte curat a què es refereix? El concepte curat es refereix a que això són embotits curats i això són embotits cuits. Vale. D'acord? Un embotit curat vol dir que parteixes d'una carn crua, que magre i greix, i després hi poses una sal i un pebre, que la sal és un conservant, i després la sal el que fa és que et fa de conservant i t'asseca el producte. Cures el producte. Okay. Vale? Que també ho pots fer amb un cuit. Amb un cuit també el pots curar, que és una de les coses que intentem fer aquí a casa, que ens costa molt perquè no tenim secader, no tenim cap secadero, però per exemple una botifarra, digue'm tu on et porten una botifarra negra o de fetge, cuita i curada, perquè el curar el que et fa és que, cures la carn. Cures. Clar, aquí és cuit, i si pots curar a més, encara li dones més bon gust, és una passada. A mi m'agrada molt un bon embotit, perquè jo tinc bons records, Jordi, d'estar a casa, allà amb pa amb tomata, pernil, fuet, de dir, hòstia, que guai, no? I d'estar feliç menjant embotit, perquè menjar embotit potser no va bé menjar-ho cada dia, però l'embotit és bo, saps? Sí. Jordi, t'estava dient, jo a casa, quan era petit, pa amb tomata, embotit, potser no de menjar-lo cada dia, potser no és bo, però què té d'especial l'embotit d'un altre aliment, saps? És allò que, hòstia... Jo sempre he dit que hi ha un tret diferencial amb l'embotit amb la resta d'aliments. Podés perquè jo ho tinc molt assumit, evidentment que no se'n pot menjar cada dia a totes hores i a fondo, perquè poder ens vindria lassitude i aquestes coses d'això, però sempre he dit una cosa. Digue-la! Un arròs. Jo no faré un arròs per esmorzar. No em ve de gust un arròs per esmorzar. Per dinar sí i per sopar, t'ho puc mig comprar. Un entrecot. Sí, te'l pots menjar, però un tall de fuet, esmorzar, berenar, dinar, sopar, sempre et vindrà de gust. I si et despertes a les 2 del matí, allò que no tens son, que estàs a casa, tall de fuet, i aquí no ha passat res. I aquí no ha passat res. Però una cullerada a les 2 de la nit d'arròs... Home, a les 2 de la nit, una cullerada de paella, també potser no ens ho fem, no? Depèn del gas que hagis donat aquella nit. Bueno, estàs arribant de festa, cansat, suat... És millor un tall de fuet. Un tall de fuet i ja està. Això vol dir que sempre ve bé. O sigui... No, sí, 100%. 100%, o sigui, és igual que una mica de llonganissa, un tall de botifarra, un tiet com el formatge, un formatge que em passa. 100%. Em pots menjar per esmorzar, per fer el vermut, per dinar, per berenar i per sopar, i sempre et ve bé. Jordi, hi ha un clip
d'un dels primers especials que vam fer amb el nostre mànager, Joel Nogareda, aquí a l'Hostal del Sol, precisament, que un clip que es va fer bastant viral, on jo li pregunto, Joel, com es talla una bona botifarra? Com es talla un bon fuet? Ara t'ho pregunto tu, com es talla un bon embotit, Jordi? Com es talla un bon embotit? És bona pregunta, eh? Sí, clar, no, fàcil. Primer de tot el que us deia, que estigui curat, que no sigui carn crua. Si és un curat, que no estigui tendre, que no sigui carn crua. Mira, un secret, ara us explicaré un secret molt xulo. Vale. Una llonganissa es fa, s'emboteix i es penja. Sabeu quina part és més bona d'aquesta llonganissa? Sabeu que aquesta llonganissa té unes parts més bones i unes no tan bones? Sí, jo crec que la part bona potser és la del centre. No. La part més bona de la llonganissa, i això és ciència pura i dura... Al final. Al final. Uau, ho he dit. Per què? Perquè tu aquesta llonganissa la penges i quan es va secant, es va curant, tots els olis i els sucs van a parar aquí a la punta. O sigui, què farem? Vale. Van a parar aquí. Vale. I aquí es concentra més el gust que no pas aquí. Física pura, no, Jordi? Sí, no és molt perceptible, però és. Què farem? L'encetarem d'aquí. Només deixem el fil, que aquí s'aprofita tot. Tocar molt la càmera, Jordi? No em talleu prim, no, un bon talló, un bon tall. Ets de tall gruixut, Jordi? Sí. Sí? Sí, s'ha de tallar gruixudet. Jo sóc de tall primet, No passa res, em fas més sovint. Sí. Fas més sovint i ja està, així. Jo faria així sempre. Vale. La llonganissa, per exemple. Llonganissa, Sí. Quina diferència hi ha entre la llonganissa i el fuet, Jordi? Diverses coses. La principal és el budell, això és el budell prim, vale? Això s'emboteix amb el budell prim, i la llonganissa normalment es fa amb la colana, la semicolana o la rissada. Vale? Hi ha diferents parts. Tu quan vas fent quan coneixes les tripes, els budells, hi ha diferents parts, vale? Pues, per exemple, hi ha la rissada o la colana, que són les més bones. Per què? Perquè són més gruixudetes. I llavors què fan aquestes? Tenen com diferents capes, i hi ha unes capes d'infiltració de grassa entre aquestes capes, i llavors fan que curi més bé, ajuden a la carn. A part de que la recepta d'un fuet o una llonganissa és una mica diferent. Vale? Aquí normalment hi ha tallons, hi ha aquests talls de greix blanc, ho veus que són més tallons? Sí. Això se'n diuen els tallons, depèn de la zona. En diuen tallons. Després, són diferents. Poder les llonganisses porten una mica més de pebre, és una mica diferent la recepta, però el principal és el budell. Vale. El budell. Tu, Jordi, saps diferenciar un bon embotit d'un mal embotit només per l'olor? Només per l'olor, sí. Sí? Sí, home, sí. Provem la llonganissa? Sí. Olora. Ara hauríem de tenir una llonganissa aquí d'aquestes que em deies tu, i de seguit ho notaries. Notaries com una acidesa. Amb l'olor, tu olores i aquí olores carn, olores pebre i olores curat. Vale? Doncs tu ara aquí notaries acidesa. El primer de tot, et pujaria com una acidesa. Una cosa que dius, hòstia, també el fong que té, el fong que pot tenir un embotit, clar, aquest fong és del rebost de Can Gori, o sigui, aquest fong és d'allà. O sigui, el fong què és? No és res més que... Entenem com fong no com un concepte dolent, No, un concepte bo. El fongs o sigui, aquí hi ha fongs volant hi ha fongs. Volant per aquestes parets hi ha un tipus de fong. Ell té aquest, i aquest li dona el seu tret característic a casa seva i cura d'una manera amb un fong diferent que la que pugui ser a Camprodon o que pugui ser a Vic o on te sigui, m'entens? Bueno, això. I ho notes de seguida. El que em deies jo ho noto de seguida. Jordi, si et sembla bé, anem a tallar una mica de cada embotit, si vols, i anem fent diferents tastos, perquè aquesta llonganissa, la veritat, és que m'ha captivat l'ànima. Sí, home, està molt guai, aquesta llonganissa és molt bona. És una passada, aquesta llonganissa. Està molt bona, aquesta llonganissa. Llàstima que vosaltres, amb tot el perdó, no podeu sentir aquest gust, no, encara? Perquè la tecnologia encara no ens permet això, no? Ja ho farem. Però bueno. Ja us ho enviarem. Veniu. Si ho voleu provar, veniu. Fuet. El mateix. Poder una mica més primet, però igual, es talla igual. Fixa't, té un bon color, un color vermell, rosat. Xulo, de carn curada. A vegades veus aquells que em deies tu, hòstia, ben vermell, dius, hòstia. I mira l'etiqueta després, que si colorants, conservants, però bueno, esclar. Jo diria una cosa, Jordi, perdona'm per interrompre't, però en el fuet hi ha una cosa claríssima que tothom sap, que tothom veu i que tothom fa, que dius, hòstia,
estic al súper, vaig a comprar un fuet que ara em ve bé. Clar, diferenciem una mica el fuet de supermercat amb el fuet d'un bon embotit, no? La diferència és clara, no, Jordi? Claríssima. Claríssima. Jo la veig molt clara, però esclar, fa molts anys que estem aquí amb el món de l'embotit. Jo, per exemple, un fuet industrial que no un d'artesà, saps? La meva filla té 10 anys i li poso a ulls tancats, un fuet industrial i un fuet d'aquí a casa meva, i en 0 coma et diu, aquest no el vull. És a dir, no passa el segon que ella et diu, aixeca l'antena i hòstia. Però per què? Perquè ella està molt ben acostumada a casa a menjar, clar, i també no ens equivoquem, que està molt bé, que hi ha de ser l'industrial, evidentment que hi ha de ser, i que es treballa molt bé, però bueno, nosaltres estem acostumats a això, i és una altra història. Jo estic acostumat a la botifarra que feia la meva mare, a la meva iaia a casa seva. Ja sé que és pregunta típica, però això de l'embotit, l'amor per l'embotit, quan et va venir? No, de tota la vida, de fet... Ets família d'embotiaires? Jo havia anat a matar porc sempre, jo tinc fotos de que havia anat a matar porc a cases de paregès de per aquí sobre, sí, de per aquí a casa. Sí, tota la vida he anat a matar porc i així, els meus pares van obrir aquest restaurant ja fa 46 anys i sempre han fet el mateix, torrades amb tomàquet i embotits. Sempre han fet torrades amb tomàquet i embotits i no han fet res més mai, res de carn, de calent, de res, embotits. Pues un dels nostres hàndicaps sempre ha estat buscar gent que treballi bé l'embotit. Nosaltres no ens hem fet mai l'embotit. Vale. Nosaltres no hem fet mai res, però anem a buscar aquest petit productor que treballa molt bé un producte. Pensa que jo amb aquest només li compro aquesta botifarra. Jo amb en Fermín només li compro aquesta botifarra, res més. Perquè és el que m'agrada més d'ell. A mi, que té altres coses molt bones, però a mi m'agrada molt aquest. I crec que, bueno, això. Ara, per exemple, fa un any i mig es va plegar la Maria, una dona que ens feia una botifarra de fetge que flipes. Després veureu que em va saber. Clar, això s'està perdent, també. Això està perdent. Aquest ofici manual artesà, no? Clar. Jordi, si et sembla bé, anem a tallar una mica de botifarra, si vols. Sí. Mentre jo et pregunto pel món de la gastronomia i la restauració a Olot i la Garrotxa. Ara mateix. Pel món de la gastronomia i la restauració a la Garrotxa. Sí. Cap a on? Cap on hem d'anar, això? Bueno, Jordi, en un sentit general, no? En un sentit general. En un sentit general, Jordi. Vale. La restauració, la gastronomia aquí a la Garrotxa, com la veus? És una pregunta que, per exemple, li vaig fer també amb el xef del Quins Ous, l'en Ferran Pons. Sí. Com la veus? Creus que té una bona salut? Creus que hi ha nivell? Sí. O com la veus? Jo la gastronomia de la Garrotxa ara mateix estem passant un bon moment. Des de la pandèmia cap aquí, jo crec que més o menys tothom està treballant aquí a la Garrotxa bastant bé, però hi ha dues coses aquí. Aquí hi ha dues coses. Una, sempre... Vale, estem aquí, no? Molt bé, Guillem, estem aquí. Estem bé. Mirem d'on venim, superimportant, i mirem cap on volem anar. Superimportant, també. Vale, estem aquí, estem molt bé, guai, tothom més o menys treballa, s'ho està manegant bé, s'estan obrint locals nous, està vinguent una fornada de jovent amb molt de talent, que en saben molt, collons. Hi ha una fornada de gent nova que en sap molt. Però, el que torno a repetir, estem aquí, ara estem aquí. Per què estem aquí? Guillem. Home, estem aquí, Jordi, perquè venim d'on venim. Per què? I d'on venim? D'on venim? No sé, digue-m'ho tu. Sí, t'ho explico. Vale, explico. D'on venim? Doncs venim d'una comarca on es menja molt bé i no en som prou conscients, molt bé, molt, on hi ha molt bon producte, jo també m'ho estimo molt i ara aquí t'exageraré un huevo, però és que és així, on es menja de puta mare, a tot arreu, de cada 5 llocs que entris aquí, de cada 5 restaurants als ulls tancats que entris a la Garrotxa, de cada 5, 4 i mig seran bons. Vale. És a dir, t'equivocaràs al mig. De 5 estrelles tenim 1, 2, 3 i 4 i mitja. Sí, vale. O sigui que iràs bé a tot arreu, normalment. I això, estem aquí i d'on venim? Doncs, Vita, venim per exemple, d'una sèrie de restaurants que fa més de 40 anys van agafar i es van assentar en una taula i es van preguntar què volien per la gastronomia de la Garrotxa els següents 20 anys. Una sèrie de persones amics, que eren amics, restauradors. I ara et podria començar a dir noms aquí i no l'acabo. Vale? Canxel, els Ossos, la Moixina, la Deu, Mar Ramon, me'n deixo, perdoneu-me, l'Hostalet, me'n deixo 1000, vale? Que es van assentar fa 40 anys
amb una taula, perquè eren amics de feina, companys de feina, eren companys de feina, i encara ho són, i van dir, cap on anem? Tornem, estem aquí, no? Jo crec que ara estem en un moment que ens hauríem de sentar tots i preguntar-nos què volem per els següents 20 anys. Des d'aquí faig una proposta. Ens hem de preguntar això, què volem pels nostres fills? Què vull per tu, per d'aquí 20 anys, a l'hostaleria de la Garrotxa? Què volem de l'hostaleria de la Garrotxa? Què volem? Que ens vinguin a muntar aquí grans cadenes i... O què volem? Que quedin productors d'embotits bons? Perquè si jo no li compro, ni tu li compres ni ell li compra, aquest embotit es deixarà de fer d'aquí 2 anys. Superimportant. I que dic un embotit, dic un bistec, un filet, una verdura, una fruita, un formatge, el que sigui. M'entens? Per això depèn de nosaltres. Això no ens ho podem posar a l'esquena. Això nosaltres hem de ser plenament conscients, i ara em poso molt sèrio, hem de ser plenament conscients de que nosaltres som els responsables de que aquest senyor continuï fent aquest fuet. És a dir, creus que ara mateix la situació no és preocupant, però sí que ens hem de començar a preguntar una mica cap al futur, no? No és preocupant perquè estem bé i tenim una remesa de jovent que ho estan fent molt bé i tenim una remesa de gent que ja fa 40 anys que hi són, que tornem-hi, no els oblidem, perquè si estem aquí és gràcies a que aquests senyors es van assentar un dia en una taula, amics, i s'anaven a cardar xefles. Què són xefles, Jordi, perdona? Una xefla és anar a cardar un bon dinar i... Un bon dinar amb forquilla i ganivet amb copa de ratafí al final. Sí o no, Jordi? I distès, com tu i jo estem fent ara aquí, punto. Perquè torno a repetir-ho, al cap i a la fi som companys de feina, hem d'anar de reset tots cap a un camí. I això és superimportant. Estem aquí i torno a repetir, hi ha una remesa de jovent que estan pujant, que ho estan fent de puta mare. Gràcies. És veritat, nosaltres aquí amb tot això... Ho estem fent molt bé. Sí o no? Sí, clar, i que us hem d'ensenyar a valorar això. Però tu quan dius que hi ha una remesa, que hi ha una fornada de gent jove que ho està fent molt bé, et refereixes a cuiners? Cuiners, jovent com vosaltres, i a cuiners també. Si parlem d'hostaleria, hi ha una remesa de cuiners que ho estan fent molt bé ara, i torno a repetir, no oblidem el que ja hi havia, el que ja hi ha encara, el que ja hi ha, que són els fonaments i el pilar d'on estem ara. És a dir, jo crec, Jordi, que ja he entès la teva proposta. És a dir, hi ha aquesta certa por, potser, de que vinguin grans cadenes de fora i ens ho invadeixin tot, no? No és tant por, No és pas tant por. No, perquè jo crec que ja som bastant conscients aquí a la Garrotxa del producte. Ja, tu tens 20 i quants anys? 24. 24 anys, t'agrada menjar bé, no? Molt. Doncs ja està, ja m'estàs dient que collons, que ho aprecies, ho valores, no? Clar. Sí. Doncs ja és molt important que un nano de 22 anys, tio, estigui aquí a l'Hostal del Sol i no estigui al McDonald's fent una... No dic noms jo, dic tu, i que t'han pagat 100 euros per fer aquesta entrevista i dius, pues me vendo. Sí. Una cosa de valors, això. Sí. Una cosa de valors, és una qüestió de valors. Tal qual. I tu, com a bon garrotxí, aquí. Sí. No, de fet, el podcast una mica Guardiola TV és de referència per això, no? Perquè és autèntic, fem el que fem perquè ens agrada, saps? Sí. I això. Jordi, et diré una cosa, m'agrada molt aquesta proposta que has fet, vale? Però, per tant, creus que hi ha nivell, als restaurants de la Garrotxa? Tenim 2 estrelles, tenim una estrella, tenim Cal Enric, tenim les Cols. Tio... Però no em refereixo tant a això, No, però són un referent. Vale. Són un referent per nosaltres. O sigui, aquests 2 que he dit estan a la Garrotxa, tio. Sí. O sigui, no en som prou conscients del que tenim. Tenim un... És que et diré noms i després em deixaré els que me'ls estimo tots molts. Tenim un Camp Palaio on et fan uns platillos que flipes. Tenim un Ferran dels 15 Ous que l'està liant que te cagues, però ho està fent de puta mare. Tenim un Víctor de l'Eco que no sé què. Tenim un hostalet que et fan un milfulls de patata amb botifarra de perol que te cagues. Tenim unes patates d'Olot que les fan a la 10 que s'han fet internacionals. O sigui, en som conscients d'això? Com en som conscients? Tenim un pizzero, tenim 2 pizzeros, tenim un pizzero aquí al mig d'Olot que va ser campió de pizzaiolo de no sé quants anys. Tenim un altre pizzero que és dels 50 millors pizzeros del món. M'entens? Can Gasparic. O sigui, me'n deixo, tenim un equilibri que ho estan cardant de puta mare. La pregunta respon sola, no? També en aquest sentit. Tenim una quinta justa que ho estan fent superbé, un local supermaco al mig d'Olot. És que me'n deixo molts. No, això sempre passa, que al final te'n deixaràs. Què et vull dir amb això? Tenim a les afores, a les perifèries d'Olot, a la Garrotxa, 1.000 més. Tenim uns tios a dalt, com es diu? A la muntanya. A la muntanya, a Sant Aniol d'Agulla, al costat del càmping,
Hosti, uns nois allà que o sigui, el que estàs menjant són les verdures del seu hort, que estàs menjant i estan allà. Estan allà. M'entens? Segurament, aquest respecte que deies, o el concepte aquest de que vinguin cadenes de fora, segurament, Jordi, jo crec que aquí a la Garrotxa és un espai que, evidentment, cal estar a la guai, però un moment, o sigui, cal tenir la conversa que estem tenint tu i jo ara, però segurament hi ha altres llocs que s'haurien de preocupar més que no la Garrotxa. Saps què t'ho vull dir? Perquè aquí a la Garrotxa, amb tot el que tenim, amb tot el que hi ha, jo crec que ja hi ha consciència, no? I a més hi ha molta gent que valora el producte local. Vull dir, vas a un restaurant el divendres o dissabte i estan plens. Sí. No? Sí. Vull dir... Algú s'està fent bé també, si estan plens. Clar. Algú s'està fent bé. I jo crec que no és tan por perquè vingui una gran cadena, però jo faré una reflexió. Fa 20 anys enrere ja va haver-hi una cadena d'aquestes que va venir aquí a Olot i van haver que tancar. Vale? Jo tampoc no estic orgullós d'això, no t'enganyaré. Jo no hi vaig a aquell lloc. No passa res, és una cosa meva. Si l'obres ara, patat. M'hi jugo el que vulguis. Si ho obres ara, estaria patat. Ara hi ha el client que va... Aquí a Olot hi ha el client que iria allà. Hòstia, Jordi. Sí. Jo crec que no. Sí. Jo crec que no. Estic completament convençut. I han fet els estudis i no han vingut encara, aquí a la Garrotxa, però jo et dic que si venen aquí a la Garrotxa una d'aquestes cadenes, tindrien feina, treballarien. Jo crec que no, Jordi, tio. No? Hòstia. És la meva opinió. És la meva opinió. I et parlo sincerament. Jo crec que no, tio. Perquè la gent d'aquí... Valora molt tot això. És que valora el producte, saps? Valora el producte. Sí, però hi ha aquest client, ara, abans no hi era, ara hi és, jo crec. Que ha canviat. Bueno, hi ha un altre perfil de gent ara aquí a la Garrotxa, hi ha un altre perfil de gent, clar, no és el teu entorn ni el meu poder, però hi ha un altre perfil de gent que sí que hi anirien, que és un baix cost, menjar ràpid, però sobretot el baix cost. Vale. No, clar, això evidentment faria baixar el nivell, no? Jordi, ens queden productes per tastar i jo no marxaré d'aquí sense tastar-me i posar-me a la boca. Aquí, botifarra, mira, Girona Excellence. Botifarra, aquesta ja l'he provat, botifarra de llardons, brutal. La de fetge amb all i julivert d'en Fermín de la plaça Mercat. També, jo faig fent els culs, són el millor els culs? Ho sabies que els culs? No. Tu t'agraden els culs o no? Deixem-ho estar, va. No em respons, tio. Aquí l'entrevistador sóc jo o... Digue'm, tio, que... Has tallar. No. Jo soc més de cul, sí. Veus? Sí. Botifarra de fetge amb all i julivert. T'encarda. Siguem serios, tio. No, siguem sincers, sisplau. Això és gran pixa, tio. Collons, tio. Això és gran pixa, tio. Aquest, perdona... La negra de sang, que et deia. Continuem, no? Sí. Continuem, Jordi. La negra de sang, ok? Això no és res, la mateixa carn més o menys, magre i greix i sang. Cuita i punto, i dona molt de gust, és com una morcilla. La morcilla espanyola, que hi posen arròs, hi posen ceba. Nosaltres no hi posem arròs i ceba. Arròs n'hi havien posat, també. Vale. I per què s'hi posava arròs? Per què s'hi posava arròs, Jordi? Perquè la matança es feia normalment a l'hivern, al febrer, i es bullia arròs, i es feia arròs per dinar o es feia arròs per sopar, que era un producte relativament econòmic, que podia tenir totes les cases a aquella època, i el que sobrava el posaven a la botifarra. El que sobrava... Vale. O sigui, s'aprofitava tot del porc. I una de les coses era això. Per tant, aquí tenim la botifarra blanca amb all i julivert, que sí? I ara la negra, Bona? Molt bona. Tu què és més, de botifarra blanca o negra? Curada negra. Cuita i curada negra. I blanca, d'ou, sense curar. Normal. Jordi, què és un bull? Depèn de la zona geogràfica que vagis. Això aquí és un fuet, això a Vic és una secallona, això no sé on és una somalla, això depèn de quin lloc, se'n diu diferent. Ja està. Un bull, això és una botifarra, un bull seria la rodona, que és de la part de l'estómac, que és el budell de l'estómac. Depèn de cada part del budell i de cada zona geogràfica se'n diu una cosa o l'altra. Se'n diu d'una manera o d'una altra. Depèn del lloc. Jordi, no podem acabar l'entrevista sense mencionar ni felicitar-te per la ruta de les tapes d'aquest any. Bé, home, molt bé, hòstia, ha estat superguai. Moltes felicitats. Sí, merci. A tot l'equip, a tot l'equip. Quina ha sigut la clau? La clau, se'ns n'ha anat de l'olla que flipes, així de clar. Vaig fer un rostit normal, clàssic, com faria la meva mare,
I, bueno, doncs, se'ns en va anar l'olla. Se'ns en va anar l'olla així de clar. Jo no pensava que hi hauria tanta gent aquest any. Aquest any ha estat una bestiesa, a més. Hem tingut un 20 o un 30% més de clients que altres anys, tots. Vam fer la reunió abans d'ahir i va ser un èxit total. La Ruta de les Tapes és un producte que s'ha consolidat a l'Ot, a la Garrotxa. Que s'ha consolidat, o sigui que està molt bé. I això, la clau va ser que se'ns ha anat l'olla. A l'hora de cuinar, clar, pensa que he fet una galta de porc, rostida, amb vi ranci, la separava, feia una bresa, aquella bresa la reduïa a la meitat, després hi afegia les galtes, hi posava vi negre, aigua i ho posava a bullir 3 hores amb unes herbetes. Allò ho deixava refredar, ho separava les galtes de la bresa, la colava, treia tot el suc del rostit, que aquest suc el reduïa a la meitat, les galtes després hi posava una mica de suc d'aquest rostit, les galtes després les desfèiem, com si fos un pulet porc, que ara està tan de moda, doncs les desfeia, les posàvem envasades a buit amb unes planxes, fèiem unes planxes petites de 4 mil·límetres. Hi havia feina, un curro que t'acabes, un curro que flipes, però bueno, ha tingut el seu resultat. Ha tingut la seva recompensa. Sí, el que passa que ho hem patit, hòstia, aquí tot l'equip ho hem patit. Però no és una cosa, Jordi, que, hòstia, has guanyat la Ruta de les Tapes... Hem guanyat tots. Hem guanyat tots. Jo et veig aquesta sensació, no? Sí, em fa molta gràcia perquè tothom diu, hòstia, has guanyat, que guai, què t'han regalat, quin premi, no? Un quadro. Ja està, no passa res. És que és un quadro. Hem guanyat tots. Hem guanyat tots. He fet una campanya per la ciutat d'Olot on s'han vengut 35.000 tapes. 23 restaurants. 35.000 tapes, tio. 35.000 tapes. 35.000 tapes a Olot. En un mes. Olot i la Garrotxa, crec. Bueno, Olot i la Garrotxa, sí, perquè hi havia també l'Ander de la Xida, que també el feia, que ha estat una prova pilot que hem fet aquest any, perquè poder l'any que ve farem més els restaurants de les afores, per donar-los una mica de visibilitat també, no? Que està molt guai, això. Jordi, la feina, la tasca, la funció, no?, de l'associació d'Hostalatge de la Garrotxa, quina és? Això, unir. Unir, cohesionar, no? Cohesionar, sí. Sí, moltes vegades això no s'entén i diuen, hòstia, aquests, no sé què, no sé quantos. Jo sempre dic el mateix, Guillem, vés aquí al costat i munta un bar, tio, però fes-ho bé, ok? Uns mínims. Per què? Perquè si tu estàs aquí al costat i ho fas de puta mare, tu i jo irem bé. Jo no em quedaré pas sense feina, jo el que faré és mirar-te i dir, hòstia, aquest tio està fent de puta mare, jo hauria de fer-ho de puta mare també. Fem-ho tots dos de puta mare i en menys de moure 10 persones jo i 10 persones tu, morem tots dos junts, en morem 20. I això, tornem una mica a el que et deia abans. El que vam fer i el que estan fent encara, tota la gent fa 40 anys que es van reunir. El que estem fent ara, i ara ens hem de preguntar què hem de fer per d'aquí uns anys. Hem d'estar junts o no? Cadascú per lliure aquí. Però per tant la competència en aquest sentit també és bona. I tant! Home, t'ho demostra la Ruta de les Tapes. Clar. Hem fet una cosa conjunta, que l'associació d'Hostalatge de la Garrotxa ha dit ja fa 13 anys que es fa, fem una ruta per fer sortir la gent, un mes que poder estar una mica més tranquils, que no hi ha tanta feina, i ho hem aconseguit. És un èxit. És un èxit. Tothom t'ho compra, t'ho està comprant tothom, la Ruta de les Tapes. I et demostra això, que conjuntament les coses funcionen més bé. Si vols anar per lliure, totalment, hosti, tant, només faltaria, però jo ho tinc claríssim, ho tinc superclar. Jordi Fajula, responsable de l'Hostal del Sol d'Olot. Jordi, moltes gràcies per tot, enhorabona. I seguim endavant, no? Clar que sí, hem de fer una segona part o no? Sí, no? La segona part vindrà d'aquí un temps. Va, sí, quin crac. Nosaltres ens veiem, com sempre, al pròxim podcast. Que vagi molt bé.